3.000 nens i nenes de primària han omplert avui l'esplanada del fòrum per participar en les activitats que la Guàrdia Urbana els ha preparat, com a cloenda dels cursos de mobilitat segura que han fet durant l'any a les escoles. Dins d'aquesta mena de parc temàtic de l'educació viària, els alumnes han pogut muntar a cavall, en moto o en bicicleta, per posar en pràctica el que han après amb els agents. Tenim que anar a poc i respectar les senyals i els semàfors, perquè si no podem provocar algun accident. Jo m'estava posant el barret primer i després anava pujant les escales i després se'n volia anar. El noi que ho portava li ha donat un cop i s'ha parat. El que hem fet és deixar-nos a pujar i després ens han portat fins allà baix i hem donat la volta. Anaven ràpid, però quan tenien de frenar, frenaven molt. A banda dels diferents cossos de la Guàrdia Urbana, les unitats territorials dels diferents districtes també han organitzat jocs i activitats lúdiques, com un circuit de circulació teledirigit o un joc de preguntes de seguretat viària. El que intentem és treballar els hàbits de mobilitat perquè siguin el més correctes possibles i evitar situacions de risc. Evidentment, el reforç més important és com a vianant i com a passatger, sobretot com a passatger que sempre baixen al seient del darrere. Parlem de nanos de primària, del que avui es troben aquí, i que utilitzin sempre el cinturó de seguretat. Doncs que els més menuts, de primer, segon, que vagin agafats de la mà, que no corrin pel carrer, el carrer no és un lloc per córrer, són molts, múltiples missatges. Són coses que veuen segurament cada dia, que les poden veure només sortir al carrer, a l'escola, i per tant jo crec que són coses que ells se n'adonen de seguida que són importants, i jo crec que amb l'ajuda dels propis professors, inclús de la Guàrdia Urbana en aquest cas, doncs els ajuda a tenir uns millors comportaments quan passegen pel carrer. El programa La Guàrdia Urbana a les escoles ja fa més de 50 anys que forma els nens i nenes de Barcelona i aquest any hi han participat 250 escoles i prop de 40.000 alumnes.